El plàstic és un supermaterial. És flexible, lleuger, econòmic i resistent. Aquestes propietats fan que serveixi per fabricar de tot. El problema és que la meitat del plàstic que consumim és d'un sol ús. Això vol dir que al cap de pocs minuts, hores, màxim dies, ja el llancem. On va aquest plàstic? Si el llancem al contenidor d'envasos, es podrà reciclar. Però si es tractava d'un envàs de menjar o beguda, aquest mai més podrà tornar a ser el que era. Un envàs de iogurt, per exemple, no podrà tornar a ser un envàs de iogurt encara que el reciclem. Es convertirà en un plàstic de segona categoria que ja no podrà fer-se servir per envasar aliments. Això vol dir que per fabricar envasos alimentaris sempre ens caldrà fer servir material nou. I saber d'on ve el plàstic? Gairebé tot el que consumim ve del petroli, un recurs que s'hi ha esgotat. Què fem nosaltres? Les escoles més sostenibles de Sant Feliu hem decidit lluitar contra la cultura de l'usar i llençar, fer servir solucions imaginatives per embolicar els aliments i les begudes. Hem repartit embolcalls utilitzables i els utilitzem per portar l'esmorzar i el berenar. Hem fet cartells per animar la comunitat educativa a fer ús de les cantimplores, els embolcalls reutilitzables i les carmanyoles. A l'escola hem acordat fer esmorzar sense tants residus. Fem servir embolcalls reutilitzables si portem fruita i aliments sense envasar. Si portem algun envàs, mirem de classificar-lo bé mirant els cartells que hem penjat a l'entrada de l'escola. Hem decidit substituir les ampolles de plàstic per ampolles reutilitzables i també hem escrit un article per a sensibilitzar a les famílies sobre el problema que causen els plàstics d'un sol ús. Hem fet una campanya de conscienciació sobre la reducció dels plàstics, animant a tothom a portar embolcalls reutilitzables a l'esmorzar. Per això hem elaborat cartells que hem penjat a l'institut. I tu, què pots fer? Vols ajudar-nos a reduir el plàstic d'un sol ús? Embolica el teu entrepà amb un embolcall reutilitzable i hi ha moltes opcions que pots fer servir. Si veus aigua, suc o llet, compra l'envàs gran i reomple la teva cantimplora. Porta la teva tassa, plat o got i fes-ho servir moltes vegades. Si has d'embolicar menjar, tria sempre el paper, cartró, abans que el plàstic, paper alumini i paper film. El repte! Posa't la teva ampolla reutilitzable d'aigua al cap i aplaudeix dues vegades sense que caigui al terra. Grava't en vídeo i penja-la a les xarxes socials amb l'etiqueta Prou Plàstics. Repta algú a fer el mateix. A Sant Feliu, Tràstic!